Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré de la cultura multimèdia xinesa actual. Farem una ullada a la jove i potent cultura multimèdia xinesa que arriba a tot el món seguint les passes de les colònies dels seus expatriats, de la mà de les novel·les, webcòmic manhwa, animació donghua, pel·lícules, jocs i música C-pop. Primer, generacions de joves de tot el món han crescut amb els mangues i animes japonesos. Després, hem descobert que la productora més gran de pel·lícules del món era el Bollywood indi. Les plataformes internacionals de distribució de continguts han fet que persones de tot el planeta segueixin les sèries televisives turques i coreanes. I ara ens arriba el potent i desconegut multimèdia xinès. Per descobrir aquest món farem servir d'exemple Mo Dao Zhu-Ji, el gran mestre del cultiu demoníac. Tot el fenomen està basat en una novel·la BL anomenada Mao Dao Zhu-Ji, escrita per Moxiang Tongxiu el 2015. Les novel·les web d'aquesta autora es destaquen per ser del gènere BL i es publiquen en línia. També les seves obres compten amb versions en paper. El 2017 la novel·la va ser adaptada a manhwa web per l'editorial Kwaikan Manhwa. El 2018 es va produir una sèrie donghua de Tencent Penguin Pictures animada per l'estudi GZMA Animation and Film. La primera temporada es va transmetre a Tencent Video del juliol a l'octubre del 2018, la segona a l'agost del 2019 i es va confirmar una tercera temporada. El 2020 es va estrenar una sèrie d'animació spin-off en format chibi, Mo Dao Zhu-Ji Kui. La següent gran pota d'aquest multimèdia xinès ha estat The Untamed o Chen Qingling, un dels drames xinesos més importants del 2019 i amb una gran repercussió internacional el 2020, a l'ésser difós per plataformes com Netflix. La relació romàntica original entre Wei Wuxian i Lan Wang a la sèrie ha estat canviada a una d'amistat per les restriccions en els mitjans audiovisuals a Xina. Els 50 capítols són una barreja d'acció, fantasia i aventures. Els protagonistes estan representats per dos ídols actors de C-pop, Xiao Zhan, membre del grup X9, i Wang Yibo de Unic. La banda sonora compta amb solistes i grups famosos de la Xina, i també amb les cançons de diversos actors de la sèrie. X9 és un grup d'idols de 9 membres de la Xina. Van debutar al setembre del 2015. Unic és una boy band xinesa sud-coreana formada per una companyia xinesa el 2014. Per ampliar l'univers multimèdia, s'ha fet també dues pel·lícules online spin-off de la sèrie, The Living Dead i Fatal Journey. Un altre dels puntals de qualsevol projecte multimèdia actuals és el món dels videojocs. Daunted Mobile Games o Chen Qingling Show You és un joc per mòbil. Part del joc compta amb inspiració dels fets succeïts a la sèrie web. Ha estat desenvolupada per una companyia tecnològica i distribuïda per serveis internacionals i també a la Xina. I per tancar el cercle podem trobar infinitat de merchandising de la sèrie. Si voleu ampliar més coses, us recomanem els diversos wikifandom que han creat els afeccionats a la xarxa per tot el món. Mentrestant, Love in Shanghai és la primera sèrie de televisió gravada en 8K a la Xina i el gegant xinès de la transmissió en streaming IKLI ha arribat ja a Espanya per oferir els seus catàleg de produccions. La cultura multimèdia xinesa està tocant a les nostres portes. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat al desconegut món multimèdia xinès que ja està present a tot el planeta. Gràcies a tots i bona sort!